perquè havíem anunciat aquest acte a 7:45, llavors l'entitat doncs, ho ha anunciat a 8:00, hi ha hagut un petit malentès i assumim la responsabilitat de la secció. Vull dir, l'important, però, és que el centre de lectura ofereixi la tribuna, el lloc, la seva sala d'actes, per acollir qualsevol tipus de debat que sigui viu en el territori, al nostre entorn. Volem ser una entitat oberta i viva, i una manera de ser-ho és oferir el nostre espai perquè es puguin fer actes com el que avui ho tenim previst fer i per al qual us hem convocat. En principi, l'acte anirà per part de 3 persones que formen part de l'entitat de Fem Terra, que és una entitat que agrupa gent que es mou als pobles que conformen aquesta diguem-ne, entitat diguem-ne, històrica, que li diem la Baronia d'Escornalbou, i l'objectiu és explicar doncs, l'impacte que pot tenir la pedrera autoritzada, que en aquest moment ja ho era un litigi davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que l'empresa deu ser Lemar, i és una pedrera que està ubicada en l'entorn paisatgístic del castell de Sant Miquel d'Escornalbou. Jo, sense més preàmbuls, després de disculpar-nos pel tema de l'horari, donaria la paraula a Matthew Barton, que és un membre d'aquesta entitat, i després aniran intervenint el Ferran Vázquez, que també està entre nosaltres, i Antoni Huerta, que tots tres són membres de Fem Terra, entitat de pobles de la Baronia d'Escornalbou. Sense més preàmbuls, li dono la paraula al Matthew i a veure què ens explica. Llavors doncs teniu l'espai, la tribuna i el micròfon. Moltes gràcies. Bé, doncs gràcies a Xavier, al Quim, al Centre de Lectura, gràcies a Reus per rebre'ns. Hem fet aquestes xerrades ja a Coll de Jou, a Vilanova d'Escornalbou, òbviament a l'Argentera, on vivim bona part dels socis, a Riu de Canyes, hem mogut bastant pel territori, explicant doncs, aquesta història i intentant parar aquesta cosa que, al nostre parer, seria una barbaritat. Bé, doncs com indica, ho pot indicar el meu nom, pot ser el meu aspecte, no soc nascut a Catalunya, soc guiri, porto aquí la tira d'anys, prous que ja tinc, bueno, òbviament, cert arrelament i cert afecte envers bueno, el territori català i, en concret, aquí on visc, no? en ple Baix Camp. Bé, doncs avui parlem de la pedrera Lemar, no? Que, bé, amb aquest nom, no? Lemar, no? És un nom així que sembla gairebé simpàtic, no? Lemar, no? Bueno, representa les Masies d'Argentera, SL, les Masies, no? I també no? Sona com si fos potser una urbanització, potser jo que sé, una empresa de fusta, no? Però no ho és. És una empresa filial, una societat limitada, filial de MJ Grues, S.A., que és una gran empresa d'Alguaire, de la construcció. És una d'aquestes empreses que funciona sobretot a base de DOCSE i BOE, és a dir, sobretot obra civil. Òbviament, amb les complicacions, les sospites que això pot comportar, no? Bé. Ara. Doncs, el títol no, de la xerrada aquesta nit és La pedra que es vol fer al costat del castell d'Escornalbou. I aquí és. Aquesta foto està feta des del terrat de casa meva. Jo cada dia m'aixeco i veig això, no? Que és un privilegi enorme. No? Encara més potser per la gent que viu a ciutat i ja que veu una mica farts, no? Doncs bueno, jo visc aquí, és un privilegi tremendo. Bé, i aquí està el castell, que dona nom a la baronia i que és un punt focal, un punt cèntric de òbviament de la seva mateixa baronia, però també jo diria del Baix Camp. És un lloc emblemàtic per tota la comarca, el castell. Bé, ens situem així una mica.
Més o menys, suposo que tots més o menys coneixem la zona. Bé, aquí veiem doncs, el castell, l'Argentera, es veu, no? Més o menys. I aquí el castell, eh? Doncs fixem-nos-hi, eh? El castell. Bé. Aquí un mapa així una mica més a prop, veiem també el castell com a punt central així al mapa. Veiem, a veure, aquest barranc aquí, el Coll Rodó. Aquí el Coll Rodó, d'acord? I la zona afectada és tot això, aquí. Aquesta vall baixant cap a Vilanova. Vale? La Pedrera és això. És una explotació de granodiorites, de roca granítica. Com la majoria de pedreres pels voltants, doncs una explotació a cel obert, òbviament utilitzant detonacions, aquí veiem una mica la superfície total d'extracció i total, no? Amb un permís inicial, òbviament renovable, de 22 anys. A veure, les extractives solen tenir permisos inicials a això, 20 anys, 22, renovables, i sovint renovables a duracions molt més llargues. La Ponderosa, si no vaig equivocat, va rebre la seva renovació a 80 anys. És a dir, una decisió bàsicament administrativa, dona lloc a unes detonacions que duraran d'aquí tres generacions. Jo crec, no? Donades les incerteses que tenim sobre el medi ambient, sobretot ara mateix, doncs preveure, donar permís a una cosa, a una explotació, aquestes duracions, jo diria, és una cosa bastant bèstia. Bé, i on va aquest producte? Doncs, òbviament, aquí a Espanya, doncs, nedem en l'abundància, no? I per això hem fet uns aves estupends, no? Per arribar a cada poble, a cada poblet de quatre cabres, doncs hi ha un ave, molt bé. I, òbviament, arreu del món volen fer més o menys la mateixa cosa, o en altres parts del món. Al Marroc volen fer un ave. A Aràbia Saudita ja estan fent un ave. I aquest producte, aquesta roca granítica, serveix sobretot per la seva qualitat, la seva duresa, com a balast per línia ferrocarril i, òbviament, com que de línia ferrocarril en construcció actualment, tant a l'estat espanyol com a fora, no hi ha tanta inversió en rodalies com en aquestes coses tan sumament necessàries, doncs mira, allà va. Bé, el paisatge afectat és això. És així, és tot així. Aquí hi ha aquestes formes, jo diria que bellíssimes, no? que marquen, donen caràcter al nostre territori. No? Segurament han inspirat, Miró, han inspirat Gaudí, suposem. No? És a dir, aquí hi ha una riquesa, un patrimoni natural, però també cultural, enorme. El paisatge així en conjunt. La Serra de l'Argentera, Port Pallers, que és aquesta forma com una tetilla gallega, quasi, no? Aquesta forma com piramidal. I just sota, aquesta vall aquí baixant, és la vall afectada. Aquí més formes de pedra gres, el Buntsandstein, però també combinat amb altres roques. Roca calcària, sedimentària, i aquí una mica de tot. Aquí és una barreja molt interessant a nivell geològic. Més paisatge. Els que hi vivim, o molts dels que hi vivim, estem enamorats d'aquests paisatges. No? És,
I jo cada cop, jo porto ja vivint 10 anys. I tot i així, cada cop que camino per aquí, és com si fos la primera vegada, no? Això, a mi, com a mínim, enamora. Hi ha espècies protegides, aquí el margalló. És curiós, perquè el margalló, aquest en concret, no és el seu hàbitat més típic, diguem-ne. I aquí tenim una colònia impressionant, de margallons enormes, enormes, que n'hi ha a Jarlilàndia, no? I aquí estan. I aquí una de les vistes des del castell. Aquí veiem una altra vegada aquesta forma piramidal que és Port Pallers i aquesta vall baixant cap al castell, just sota el claustre del castell, és on volen fer el forat. Aquí el camí que seria un camí d'accés per treure la pedra. Aquí veiem, així amb perspectiva, doncs, tant el poble de l'Argentera com el castell, i no sé si es veu marcat en vermell, la zona afectada. Es veu, més o menys? Enmig, no? Més o menys. Bé. Aquí una vista així aèria, potser es veu amb més claritat. També es veu, ara el Toni parlarà, no? Això ja és Vilanova. Vilanova és com a bou, té ja 5 pedreres amb permís que han funcionat, que han fet aquest paisatge lunar directament. Directament. Bé, una altra vegada més, no? Espero que no avorreixi. Bé, Port Pallers, la vall, i així quedaria. Això ho volen fer. I penseu que aquesta imatge s'ha fet des del castell, des del claustre del castell de Sant Miquel d'Escornalbou, des d'un bé d'interès cultural. I això ho volen fer com a vista, com a atracció turística, com a promoció de la comarca. Això. Òbviament, això ja ha acabat. Per arribar aquí s'han de fer totes les detonacions. A un quilòmetre, ni un quilòmetre del claustre, òbviament, una detonació no se sent ja com una cosa llunyana. Se sent en la pròpia carn, no? Amb la pols, etc, etc. Això ho volen fer. Bé. Aquí veiem una mica la distància. És l'imatge que ja hem vist, més o menys, no? No són ni 1.000 metres. Bueno. Hem queixat, com a Defenterra, que ens vam construir el 2009 i portem ja, doncs, quan són 7 anys ja lluitant contra això, doncs hem lluitat en molts fronts. El polític, diguem-ne, l'administratiu, últimament el judicial. I bé, hem contactat amb les instàncies, no? Amb les autoritats polítiques, i hem demanat, doncs, com pot ser que aquesta cosa es pot permetre al costat del castell? Bé, doncs, el criteri, i un criteri que han repetit 1.000 vegades, tant a nivell administratiu com en les respostes a al nostre recurs contenciós, és a dir, a nivell judicial, el criteri és que, com que el castell és molt alt i veus tot el camp de Tarragona mirant cap al sud, doncs no passa res. No passa res. És a dir, la vista que ells consideren és, bueno, doncs entre el castell i el mar, i ja està. I si es veu un forat aquí just sota, no passa res. No passa res. Això és el criteri oficial. Aquí està. Bé. I, òbviament, per treure la pedra, han de convertir això, que és un camí forestal i, en bona part, simplement un senderet de no res que passa sobre terrasses com mig abandonades. És un senderet així d'un bosc que va sorgint, un bosc nou, sobretot de pi, però preciós, preciós.
Això han de convertir en una carretera, perquè òbviament per passar camions de gran tonatge, això òbviament no és suficient. Bé, veiem molt a prop, aquí a dues aigües, el Puig Marí. Es veu molt clarament, no? Aquest puig dona el seu nom a l'escola de dues aigües, que encara hi és, em sembla que té 13 alumnes. És a dir, aquesta característica topogràfica ha donat identitat cultural, en aquest cas educativa, a un poble. Bé, doncs l'escola Puig Marí encara té aquest nom, però sense cap puig, no? I aquesta destrossa, òbviament, és permanent. Per molt que facin restauracions, sempre hi haurà aquesta absència d'un puig. Sempre hi haurà un forat, per tota la vida, per temps ja geològic. Bé, altres raons que tenim per oposar-nos a aquesta cosa són moltes. Òbviament, la fauna que hi és present és una de les principals. No? Aquí tenim la cua barrada, també una espècie en perill, no? I que té... No? Això és la informació per Catalunya. La població catalana de la cua barrada, això em sembla, el 2012, em sembla, 132 individus madurs a tot Catalunya. Això no és res, no? És una població més aviat petita. Bé, la seva disposició, planificació i zona de cacera. Aquí està, està aquí. És a dir, l'habitat a nivell català i en bona part estatal d'aquesta espècie és aquí mateix. Aquí mateix. Bé, a nivell de les administracions promociona moltíssim diversos invents, no?, que han tingut. Un són les muntanyes de Costa Daurada. Aquí l'he penjat en anglès, no?, per mostrar l'interès i sobretot la pasta que han invertit des de la Diputació, el Consell Comarcal, altres administracions, en la promoció d'aquesta zona, com a zona de territori, com un turisme de territori, com a castell, paisatge, mar, vi, etc., ruralitat, no? Totes aquestes característiques, no? Caràcter, autèntica, local, rural, bla, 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 i autènticament és bla, bla, bla. Aquí el castell i aquí ells mateixos volen fer o volen deixar fer un forat enorme. Hi ha una incoherència absoluta envers aquest projecte. Bé, això és una altra publicació de la Diputació promocionant els valors del bosc del castell, que és un bosc atípic, és un bosc barrejat, no? És a dir, hi ha molta espècie, hi ha molta barreja d'espècie, que també a la nostra zona, més o menys, és una cosa excepcional. No? Doncs aquí també una publicació en tot color, ben dissenyat, etcètera, etcètera, fulletons, etcètera, etcètera, però aquí és on volen fer el forat. És incomprensible gastar milionades per una banda i per l'altra banda deixar que es destrossi. Òbviament s'hauria de fer una carretera, aquesta carretera que ja he esmentat, per treure la pedra, però segons la mateixa Diputació aquest accés no queda enclòs dins el pla parcial de carreteres o camins. És a dir, és una cosa excepcional, fins i tot administrativament. És a dir, el camí, la carretera d'accés, encara no entenem. No entenem ni qui l'ha de pagar, ni per què es fa, ni amb quina justificació,
ni l'incoherència amb cap altra provisió que s'ha fet des de la mateixa Diputació, que és l'ENS, que ha fet el projecte per aquesta carretera. Bé, a nivell territorial han passat moltes coses, òbviament, tota la pressió que hem fet des de Defenterra i GPEC i un munt d'altres organitzacions. Allà al principi, el 2009, una de les primeres que ens van ajudar moltíssim era Delterpa, però també des de GPEC ens han ajudat moltíssim. Des del Priorat, que podeu veure la Susan, també moltíssim. És a dir, hem rebut ajuda de tot arreu i hem mogut a tot arreu. Bé, altres municipis diferents de l'Argentera, a nivell democràtic, s'ha com a mínim permès que la gent opini sobre alguns aspectes d'aquest projecte. I aquí en concret, això era el 2012, que a Coll de Jou, el nostre poble veí, van fer un referèndum sobre si volien o no la carretera d'accés. L'empresa va prometre, si no em recordo malament, 25.000 euros per pagar a Festa Major. I a canvi d'això, doncs la gent, per pocs vots, però havia un sí al final, per una diferència de 4 vots, malauradament. Bé, com a organització ens hem mogut moltíssim, com a repetint, no? Des del principi, això em sembla, que és el 2009, em sembla, i al llarg dels anys hem fet un munt d'actes, arreu de territori i tot tipus d'actes, no? Caminades, xerrades, quedades literàries, quedades fotogràfiques, hem fet una clotxa, vam anar l'altre dia, això fa ni una setmana, a Riudecanyes, a la Fira Tastavert. Bé, ens hem mogut intentant parar aquesta cosa. Hem comunicat directament amb el nostre consistori a l'Argentera. Hem demanat informació, hem demanat participació, hem demanat referèndum. Cap resposta, cap resposta. Hem demanat que el nostre alcalde expliqui públicament quin cànon es pagaria, quins avantatges hi ha d'aquest projecte, com beneficiaria el nostre poble. I de moment ni cap resposta, ni per escrit, ni parlat, ni res. Hem insistit, i insistit, i insistit al llarg dels anys. Al final, després de tant insistir, doncs vam posar, al final del 2014, el nostre recurs contenciós contra l'autorització ambiental de la Pedrera. No? I, òbviament, els processos judicials són molt llargs. La Generalitat, que òbviament és l'autoritat que ha donat el permís ambiental a la Pedrera, ja ha contestat, és a dir, ha contestat les nostres al·legacions i també l'Ajuntament. Aquí la seva resposta, no? I anem fent, anem lluitant contra aquesta cosa. Ara estem, òbviament, hem ben posat el recurs contenciós, ara bona part de la nostra activitat se centra en recaptar fons. Per això hi ha una mica de merchandatge aquí al final. I això, bueno, us recordaré d'això una mica més tard. I ara passa el micro al Toni, que parlarà una mica sobre com és viure al costat d'una pedrera en viu. Quart d'hora, més o menys? Quart d'hora, 12 minuts? Sí? Molt bé. Sí, tranquil. Molt bé, perfecte. Bueno, bona tarda a tothom. Primer de tot, agrair a tots els participants que heu vingut a escoltar el nostre discurs, tant per part del Matthew com per part del Ferran i el meu. El meu testimoni principalment és un testimoni més personal, més individual. Jo evidentment pues, no tinc tanta informació com ha tingut el Matthew fins ara, ja que va començar tot aquest projecte fa molts anys.
I bueno, el meu testimoni és personal per la zona on estem tant la meva família com jo, d'acord? Som integrants, som quatre persones a la meva família, les meves dues filles i jo, més la meva dona, evidentment. I bueno, estem en un perímetre, estem en un centre pues, ple de canteres, bàsicament. Llavors, bueno, nosaltres tenim a Vilanova d'Escornalbou, estem empadronats a Vilanova d'Escornalbou, tenim cinc canteres actives. Afortunadament, amb el tema de la crisi i la poca demanda de, pues, de material extractiu i tal, ha anat evidentment a la baixa i pues, evidentment el trajecte de camions i una sèrie de problemes que ja us aniré explicant a poc amb més detall, pues, s'ha anat reduint. Però desgraciadament encara tenim aquest tipus d'infraestructures muntades a Vilanova i evidentment pues, també afecten el reste de pobles que n'hi ha al voltant. Pues, Colldejou, en aquest cas Argentera, Riudecanys està una miqueta més lluny, però bueno, tenim el castell d'Escornalbou justament al costat. Llavors, el principal objectiu del meu testimoni és explicar-vos una mica com ha sigut això, aquesta vida durant 18 anys. Nosaltres portem 18 anys vivint al costat d'aquest tipus d'infraestructures. D'acord? Jo soc una persona amant de la natura, m'agrada molt la muntanya i per això estem vivint on vivim, venim de ciutats grans, tant la meva dona com jo. Vull tenir experiència del que és soroll, viure amb molta gent, viure amb molts cotxes i vam decidir un molt bon dia, com he comentat abans fa 18 anys, prendre la decisió de viure al mig de la muntanya. Llavors vam comprar una caseta i vam decidir pues, tindre la nostra família allà. Amb la mala sort que evidentment per una gestió política pues mal gestionada i mal reconduïda per l'Ajuntament de Vilanova al seu dia, pues s'ha anat autoritzant una sèrie de canteres que pues, al principi eren completament il·legals. I això ens ha provocat a nosaltres pues, problemes de tot tipus. No? Vull dir, ja no només el fet de lluitar contra això a nivell personal, sinó el fet, pues, evidentment, de provocar moltes molèsties. No? Ja no solament és el fet, el que he comentat abans molt bé el Matthew, ja no és el fet de que estem destrossant una zona que és preciosa, vull dir, hem de pensar que si no coneixem molt bé la zona, estem parlant de més o menys uns 15 quilòmetres des de la costa fins a la muntanya aproximadament i tenim la sort en aquesta zona, i ho recalco molt el tema de la sort, perquè podem tindre muntanya i podem tindre platja pràcticament en 15 quilòmetres. O sigui, podem fer caminant inclús en bicicleta, podem disfrutar d'aquest entorn tan bonic. No? És una pena que s'estigui fent això, no només per aquesta cantera que està comentant específicament el Matthew, perquè aquesta és de les últimes que s'han anat més o menys donant permisos, no s'ha construït realment res ara mateix, és un projecte autoritzat per medi ambient, això és el trist de tot, que està autoritzat per medi ambient, però el reste de canteres estan actives i el forat que heu vist abans amb la fotografia que ha ensenyat molt bé el Matthew, ja el tenim al costat de casa. O sigui, nosaltres tenim aquesta cantera concretament, o sigui, si apliquem una normativa legal des d'un nucli urbà fins a aquesta cantera, ha d'haver un quilòmetre i 100 metres i nosaltres estem a 800 metres d'aquesta cantera. Amb tot el perjudici que provoca això, doncs, camions, sorolls, pols, detonacions. Les detonacions, evidentment, no només les sento jo, sinó les senten 4 quilòmetres després, o sigui, abans de Vilanova. Des del castell se sentirien perfectament. O sigui, de fet, segurament les que jo he escoltat fins ara a casa meva també s'han sentit al castell. El que passa és que, afortunadament, pues, tenen visites guiades i només van diumenges, dissabtes i algun dia de festa. Si fos cada dia seria insuportable, us asseguro. Amb la qual cosa, crec que és un tema interessant d'explicar-lo, perquè les persones que no han viscut aquesta situació haurien de prendre aquest tipus d'infraestructures com... No dic com un enemic, ni molt menys, perquè evidentment és una forma empresarial o una forma de fer una empresa de molts senyors, i al fin i al cap el que aconsegueixen aquest tipus d'infraestructures és fer ric a quatre persones i empobrir moltes més. Però no parlo de diners, parlo d'empobrir la natura, en aquest cas. Això no només ho disfruto jo, perquè estic al costat, ho podeu disfrutar tots els que estem aquí escoltant el meu discurs. Vull dir, això hauria de ser l'extensió de casa nostra. Bàsicament, això ens dona l'oxigen que necessitem per respirar, ens dona l'aigua que necessitem per beure, rentar plats, rentar la roba, etc, etc, etc. No sé si ho sabeu, però a banda d'aquesta cantera, nosaltres vam lluitar de forma completament personal, tant la meva dona i jo, juntament amb l'excursor i altres associacions ecologistes, contra un macroabocador que es volia col·locar justament al costat de casa nostra, vull dir, estava a 500 metres aproximadament, també legal, evidentment, i estem en un procés d'autorització de la Generalitat i de Medi Ambient per fer un macroabocador. No un abocador, un macroabocador. Això vol dir que tota la porqueria no reciclada o mal reciclada acabaria en aquesta zona. Ja no només afecto, que, o sigui, només comento el tema perquè pugui afectar els pobles del voltant.
No sé si sabeu, però justament en aquesta zona on estem nosaltres, la zona de la Baronia, per sota passa el canal principal d'aigua de Tarragona. Llavors jo vaig veure el projecte de l'abocador al seu dia, quan es volia fer aquesta barbaritat, i simplement es basava en fer un forat enorme, col·locar un liner, que és un plàstic més o menys de 500 metres aproximadament de diàmetre, amb un espessor de 2 mil·límetres, i anar abocant merda, parlant claríssimament, al damunt d'aquest liner. Això que provoca amb el temps, evidentment. A veure, qualsevol persona amb una mica de sentit comú sap positivament que això evidentment s'acaba podrint i tota aquesta porqueria acaba filtrant l'aigua, la capa ferètica de la terra i automàticament l'aigua. Això evidentment no només provoca un problema de camions de brossa, és un problema més, evidentment, i creu. És un problema que també estem contaminant l'aigua que nosaltres estem consumint a Tarragona. Això evidentment al seu dia quan es va passar, pues, ningú sabia, ningú tenia aquesta informació. El projecte feia menció, un petit comentari de text referent a aquest tipus d'infraestructura, però no matisava realment què és el que estava passant. Afortunadament van lluitar molt amb el tema d'aquest abocador, ho van poder parar, Medi Ambient va denegar el permís i aquest abocador va passar a ser una cantera. Us explico com funciona això més o menys. O sigui, ara estem en un projecte que està parat temporalment d'aquesta cantera, si no significa que estigui parat, sinó que està parat temporalment, pot continuar perfectament. Quan una cantera comença a demanar una sèrie de permisos i una sèrie d'infraestructures per poder muntar tot aquest xiringuito, parlant clarament, després de 20 anys, com que ja no poden treure més granit i més terra, munta un abocador. Bàsicament és així. Amb la qual sabem positivament que si nosaltres no lluitem contra això, no només les persones que estem vivint a la zona, en aquest cas el Ferran que ha vingut a fer el discurs, el Mafio, totes les persones que estan escoltant aquí, sabem positivament que això acabarà sent un abocador. Amb la qual hem d'aconseguir parar el màxim de canteres possibles amb aquesta idea. Perquè al fin i al cabo el que estem provocant és destrossar la nostra natura, destrossar la nostra muntanya, destrossar en definitiva el futur dels nostres fills. Us explico per què, perquè si vosaltres anem a passejar per la muntanya un dia de la mona, com va ser ahir, que n'hi havia molta gent al costat de casa meva, doncs la gent se troba, doncs, escolta, aquí n'hi ha un forat que fa 20 anys no hi era. És que n'hi ha un forat literalment, o sigui, no tinc fotografies per ensenyar-vos realment el que jo entro moltes vegades quan surto a córrer per la muntanya, autèntica és la veritat, o sigui, no només és el tema de que estic veient forats que s'han menjat canteres, en aquest cas alegals, i possibles abocadors, sinó el fet de que no es cuida en aquest sentit el que tenim al costat de casa, o sigui, les nostres muntanyes, bàsicament. No sé si ho sabeu, però suposo que ho escolten moltes vegades, en molts tristes i tal de comercial, les muntanyes de la Costa Dorada. És que clar, ara diem les muntanyes de la Costa Dorada, però igual dins de 10 anys no podem dir ni muntanyes, perquè si no les tindrem al final. O sigui, si continuem amb aquesta política de continuar menjant muntanyes, destrossant paisatges i no respectant la natura, al final acabarem, ara estem bàsicament a 15 quilòmetres de Vilanova, vull dir, estem a 20 minuts, agafeu el cotxe d'aneu a la zona on estem nosaltres i només feu una passeja de 2 quilòmetres us doneu compte del que estic dient. Desgraciadament és una realitat, està passant aquí, no passa a Barcelona, no passa a Girona, no passa aquí. I ens afecta a nosaltres directament, no només el fet de que tenim un paisatge horrible, o serà un paisatge horrible d'aquí a uns anys, sinó que estan contaminant l'aigua, que estan contaminant l'aire i evidentment pues, una sèrie de molèsties que al llarg dels anys pues, em provocarà molts problemes als nostres fills i a la nostra dinastia. No? En definitiva, el meu missatge és el següent. Jo com a ciutadà, i el que vull transmetre a les persones que m'estan escoltant, és que hem de cuidar el nostre entorn. Vull dir, això és, és una feina més que hem de fer, de lluitar contra aquesta cantera, l'hem parat temporalment, espero que la parem definitivament, crec que sí, però hem de fer entre tots molta lluita i molta força per acabar-lo. Però al darrere d'això n'hi ha 5 canteres més per les que lluitar, que ja hem intentat parar, estan actives, tenen permisos i podem passar molts anys amb aquest tipus de polítiques. Desgraciadament és el que tenim i el que vull és que casa nostra sigui també la muntanya i que si sortiu a passejar per la muntanya tinguem passatges tan bonics com pot haver al Cap de Creus, per exemple, que està molt ben cuidat, o al Priorat, que afortunadament han aconseguit que sigui un parc natural, la Veria també ho és, i està al costat de casa. En el qual el que volem aconseguir amb això és, en un futur, pues, no tindre aquest tipus d'empreses que el que fan és, bàsicament, aprofitar-se d'aquest tipus de material, tenim la sort de tindre-ho, però no és per trencar-lo ni per desusar-lo, sinó per cuidar-lo i
conservar aquestes muntanyes durant molts anys. I bueno, en definitiva, jo el que vull transmetre amb aquest missatge és això, no? Vull dir que si algun dia teniu un moment per passejar per aquests paratges tan bonics, us ho recomano molt i us donaré compte de que el que estic dient és una realitat. Crec que no tinc gaire molt temps, em sembla que no sé si m'he passat una mica, potser, Matthew, està bé? Vale, no sé si tinc alguna fotografia, crec que vaig fer alguna fotografia realment en aquest tema, o la vas treure al final, Matthew? La que tenien, aquest skyline tan bonic que tenien des del castell? Al final, sí. Al final? Te la passo una mica. Ara, són camions que, evidentment, bueno, per aquesta zona és molt habitual. Us vull ensenyar una vista molt maca. Si la trobem per aquí. Final de tot? No, bueno, una vista molt, molt maca que volia ensenyar i que em sembla que ja no tenim. Bueno, no passa res. Te deixo al principi, Matthew. Estaves... Bueno, acabo jo. Ja li passo la... el micro al... Aquí estaves, aquí sí? Molt bé. Estupendo. Bueno, le paso el micro al Ferran, ¿vale? Y continuem la xerrada. Moltes gràcies per escoltar-me, eh? Gràcies. Gràcies, Toni. Bona tarda a tothom, bona nit. Benvinguts també per part meva. Jo penso que avui és un dia molt, molt especial perquè el lloc on som, a més aquí al centre de lectura, em pregunto què pensaria l'Eduard Toda, no?, de tot això, tenint en compte que ell va ser el principal promotor de la reconstrucció del castell monestir de Sant Miquel d'Escornalbou, amo també durant alguns anys, i em pregunto què pensaria, així que és molt especial estar aquí a Reus després d'haver fet doncs, el tomb a la Baronia, als pobles, als 7 pobles de la Baronia d'Escornalbou. Bé, jo sóc el Ferran i estic aquí per parlar una mica des del punt de vista econòmic, de l'afectació turística. Em toca a mi aquest tema, degut a que sóc del sector del turisme, sóc director de Creuers, i a més sóc propietari d'una casa rural a l'Argentera, i això pensem que ens afecta directament. Degut a que els polítics locals sembla que no tenen molt clar quina és la destinació, quin és el destí, el futur d'aquests pobles, nosaltres els diem apostar pel turisme. Un cop la pagesia ha perdut bona part o quasi tot els beneficis que va tenir al seu moment, el tema de l'avellana. Són pobles de muntanya, són pobles on el conreu és difícil, on el conreu és complicat, on la productivitat és escassa. Són pobles que no són industrials, com us podeu imaginar, les infraestructures no són les adequades, tampoc apostaríem pel tema industrial, pel tema del paisatge, que ara continuaré. Així que els serveis, en concret el turisme, podria ser, i pensem que és segurament l'únic modus vivendi possible d'aquests pobles per evitar l'envelliment. Qualsevol que es passegi per aquests pobles veurà l'índex d'envelliment que estem patint, despoblació, manca de nens, manca de vida en aquests pobles. En alguns casos, en el millor dels casos, aquests pobles s'han convertit en segones residències de persones de Reus, Tarragona o fins i tot de Barcelona. Per allà, alguns són fills, nets del poble, aprofiten que tenen una casa per passar caps de setmana i els pobles revifen una mica. Caps de setmana, estiu, Setmana Santa, Nadal. Però nosaltres som més ambiciosos. Com a habitants d'aquests pobles no ens volem quedar en pobles de pessebre, en pobles bonics, en pobles que recuperen la vida de tant en tant, sinó que apostem per una vida real, per uns empresaris, ja que l'administració doncs, no sembla, hi ha excepcions i en parlarem, però no sembla que aposti per aquest tema, doncs nosaltres hi volem apostar. Així que, quin preu té una muntanya, realment? Què val una muntanya? Bueno, sembla que si no val res, qualsevol té dret a destruir-la. Qualsevol, vull dir, qualsevol empresari potent. Una pedrera no és més que destruir el subsol, que destruir el recurs més important, que és el lloc on vivim, a més, és el paisatge. Al món de vista, des del punt de vista turístic, nosaltres apostem pel paisatge. No tenim altres recursos. Tenim una mica de recursos patrimonials, el castell, edificis interessants, però també l'entorn és, sens dubte, el que venen a buscar qualsevol dels visitants, el senderisme, sens dubte, les passejades en bicicleta, l'escalada. En fi, totes aquestes activitats no són compatibles, per desgràcia, amb les activitats extractives. Aquesta és la realitat. Una pedrera és una pedrera.
però estem, pensem que al Baix Camp tenim desenes de pedreres. Quasi tota l'activitat extractiva de Catalunya es concentra en les comarques tarragonines. Estem acostumats, no? Tarragona sempre és l'últim lloc. Doncs tenim ganes de dir prou. Volia passar-vos la següent imatge. Aquí. Model de desenvolupament econòmic que no volem a la Baronia. Parlant des del punt de vista de Fanterra, per suposat. Opinions n'hi ha moltes. Nosaltres aquest model de desenvolupament econòmic no ens l'estimem. Mireu, una foto de Dues Aigües amb una construcció que segurament molts de vosaltres coneixeu també, molt important, l'antiga línia de ferrocarril que connectava Barcelona amb Madrid. Aquests viaductes, són tres en concret, també són patrimoni industrial. Doncs al costadet tenem aquesta... aquí hi havia el Puigmarí. Aquesta foto també és de com era el Puigmarí, aquesta muntanya de més de 600 metres, pràcticament 700, que ha desaparegut. Una muntanya que cada dia que hi vas, a més, és una mica més baixeta, acabarà sent un forat, com sabeu, perquè tenen uns 40 anys de feina feta. Model econòmic basat en l'extracció d'àrids. Per què aquestes terres, a més, més o menys, com ha dit el Toni, entre la Serra de Llevaria, la zona del Priorat i Prades, tenim un forat que no està protegit de cap manera. En el seu any, Catalunya va apostar per protegir les zones més interessants, allò es va dir el PEIN. El PEIN no són parcs naturals, són solament zones que es protegeixen en previsió d'en el futur ser declarades parc natural, reserves, parcs nacionals. I aquesta zona, curiosament, que envolta un dels patrimonis més importants de Tarragona, que és el Castell d'Escornalbou, no està protegida. Això vol dir que és el lloc preferit, ideal, per aquestes activitats extractives. També per fer passar línies d'alta tensió, qualsevol infraestructura que un parc natural no permet, que són infraestructures no necessàriament pel nostre territori, simplement són de corredor, doncs acaben afectant aquesta zona. Jo somio amb el dia que les anomenades serres de Mestral siguin un territori protegit, des de la Serra de Llaria fins al Coll d'Alforja. No sé si això arribarà algun dia. Però bueno, parlant ja de coses més concretes, què vol dir? O què seria un model econòmic basat en l'extracció d'àrids? Llocs de treball directes. Anem a parlar de coses directes perquè entenem. Una persona i mitja. Bueno, no sé com s'entén això, una persona i mitja, però no arriba a dues persones de treballadors en una planta, en una pedrera. Segons l'informe de l'EMARE, no ens ho inventem. Això és el que en el seu informe destaca. Lloc de treballs indirectes. Camioners, sí? És veritat. Trànsit de gran tonatge en carreteres locals. Això també seria un fet. Passaríem de carreteres on només passen els veïns, per tant són carreteres amb una amplada reduïda, perquè estan construïdes en base a l'ús que tenen, passaríem a tenir un trànsit de gran tonatge o a la creació de noves carreteres, com és el cas d'aquesta pedrera. Efectes també negatius, la contaminació acústica, les detonacions, visual, forats, taques on desapareix el verd dels boscos, del sol, contaminació, contaminació dels aqüífers, afectació de les diferents rieres o dels aqüífers i atmosfèric també. Tot això serien les afectacions que hauríem de tenir si continuem, ja les tenim, però si continuem amb aquest model de desenvolupament. Nosaltres proposem aquest altre, aquesta paraula jo sé que està molt usada, sostenible. Però és que és la paraula que ve millor aquí, model econòmic basat en creixement sostenible. Què vol dir sostenible? Doncs que no s'acaba, que es pot renovar contínuament. En contra d'aquesta imatge amb el forat i els camions tenim aquesta de les bicicletes. Per què no? Apostar pel turisme, el cicloturisme, per exemple. I què tenim de números per demostrar? Doncs tenim ja cases rurals. Jo tinc una casa rural, no he vist d'això, però tinc una casa rural. I hi ha molta més gent que també té cases rurals. Hi ha 200-250 places en 15 establiments de moment, perquè això va creixent. Estem parlant de la zona de la Baronia. Lloc de treballs directes, un per establiment, normalment, però també indirectes. Hi ha restaurants, bastants restaurants, que viuen també dels excursionistes, dels caçadors, activitats tradicionals, botigues, serveis auxiliars, bugaderies, etc., que donen servei en aquestes cases rurals, que és
diguéssim, el del sector turístic, que és el que ens correspon a les zones rurals. No parlem de grans hotels, però sí parlem de cases, de petites cases rurals. Bueno, això també retroalimenta el model. Més visites, més recomanacions, el boca a orella, que funciona molt bé en el món turístic. Però clar, si un bé es troba una pedrera, es troba una línia d'alta tensió, travessant, es troba una infraestructura que et tanca el pas, barra el pas, doncs, evidentment no es recomana. Rehabilitació estètica i econòmica dels nuclis antics. Això no s'ha de menysprear perquè també s'està aconseguint quasi sempre, gràcies al capital privat, els pobles estan millorant d'aspecte aquelles cases abandonades, els nous promotors que confien, que aposten en el turisme rural, compren una casa, la restauren, s'hi gasten els diners amb il·lusió, amb ganes, i milloren l'aspecte del poble i també la vida i l'economia, poc a poc, perquè estem parlant d'una economia sostenible, no estem parlant de que vindran de fora a muntar-nos una altra PortAventura, sinó que estem parlant de que des de dintre del territori hi creiem en aquest projecte. Bé, també hi ha propostes molt interessants públiques, per suposat, no les hem de menysprear. Tenim l'Ajuntament de Duesaigües, que promociona una fira anual, que és el Muntanyum, destinada sobretot o dedicada al turisme de natura, l'escalada, el senderisme, molt interessant, molt interessant. Tenim el Tastavert a Riudecanyes, també de menjar, a veure, la Fira dels Sentits. Tenim escriptors que, o senderistes que escriuen llibres, com el Jordi Foraster, llibres de rutes, persones que amen el territori, que se l'estimen. Per part del Baix Camp, l'entitat de turística, de muntanyes del Baix Camp, intentant crear marca. Jo sé que l'administració és difícil perquè cadascú tira de la seva banda i a vegades entren en contradiccions, com deia el Matthew i el Toni, permetre una pedrera o permetre destrucció del paisatge al mateix temps que s'està promocionant turísticament una zona. Imatges també del pantà de Riudecanyes, que pertany a la zona geogràfica, d'on és novetat. Fins ara la comunitat de regants no permetia l'ús d'aquest pantano o d'aquest embassament per activitats aquàtiques. Ara ja, des de l'any passat, es poden fer, sempre i quan el nivell del pantà ho permeti, que sabeu que no sempre és fàcil. Però són atractius, innegables de la zona, atractius, innocents, que no malmeten el paisatge, que és el que nosaltres volem promoure. Bé, aquí tenim un exemple, no? La Baronia és un paradís per als senderistes i els amants de, falta la natura, no sé per què ha desaparegut, però aquí tenim doncs aquests diferents camins senyalitzats en verd, en blau, perdó, que són rutes a peu que patrocina doncs el propi patronat de turisme. Aquí estaria en aquest punt vermell la pedrera, just al mig, visible des de molts llocs, sobretot des del castell monestir d'Escornalbó. Imatges de canvis estètics dels pobles, de com els fons públics i privats han rehabilitat els nuclis històrics, són cases rurals de la zona. També apareix oferta de qualitat, restaurants a Riudecanyes, el Corral, Conirri, a Duesaigües, el Rayet, a Vilanova d'Escornalbou. Tot això és gràcies a l'afluència, a la visita de persones que venen interessades pel paisatge i també per la qualitat turística, segurament, pel bon ambient, pel bon clima. Tot això és una aposta que fem, incompatible, com diem, amb pedreres i altres activitats extractives. Pioners del sector, les primeres cases rurals que van apostar, destaco Cal Amadeu, crec que és de les primeres, a Vilanova, Cal Amadeu li toca ben a prop, la pedrera. I altres, he posat només unes quantes, hi ha algunes més, altres en tràmit, altres que acaben de començar, però mireu, només veure el goig de pobles on abans no hi havia pràcticament pues res, sí, els veïns que vivien, però que anaven doncs a treballar a Reus, a Tarragona, els pocs pagesos que ja pràcticament pues queden pocs, doncs això és el relleu que nosaltres proposem. El relleu, la gent jove, la sang nova que arriba amb ganes de promocionar la zona com aquestes cases rurals que podeu veure d'aquí, que han fet un esforç i tenim ganes de que funcioni. Bé, doncs jo per la meva part acabo, moltes gràcies per l'atenció. I passo el micròfon al Macio, que em sembla que ja donarà per acabat. Doncs gràcies. Doncs gràcies Ferran, gràcies Toni. Sí, no, exacte, sí.
Òbviament, passem a tons de paraules, preguntes, etcètera, etcètera. He rebut dos ja escrites, vale? Doncs les llegeixo. La primera, on abocaran el gres que hi ha sobre el granit que volen extreure de la cantera? Quan llegeixes el programa de restauració de qualsevol extractiva, és Disneylandia, eh? És a dir, és una meravella, no? Diuen que treuran tot molt de compte, cada margalló treuran, posaran en una jardinera 22 anys i 22 anys després el mateix margalló al seu lloc original. Creiem això, de debò? El mateix amb tots els arbres, em sembla que més de metro i mig, més de 2 metres, em sembla el mateix. Cada arbre, segons ells, transplanten i tornen al seu lloc original. Si creus això, vamos, creus en els reis, no ho sé. Doncs, a veure, el gres, segons el projecte, aquí no tinc còpia, però bé, es pot consultar, no té cap valor dins, no té cap valor econòmic ni de cap tipus dins aquest projecte. Doncs mira, es perd i ja està. L'altra pregunta, molt bona. La llei de lobbies i finançació de les administracions públiques permet que les empreses que estan pendents de rebre autoritzacions facin donacions a l'Ajuntament que les ha d'autoritzar? Clar, això és una pregunta ja, bé, jurídica, no sé. No sé, suposo que no. El que puc dir és que MJ Grues està ara està sent investigada a Lleida per haver pagat un suborn al president de la Diputació de Lleida. No sé si heu vist la notícia, no? Van a la Junta d'Accionistes i els accionistes els pregunten, a veure, aquí hi ha 500.000 euros, què són aquests 500.000 euros? Un suborn. Ah? I clar, el notari, no sabent què fer, diu, un suborn, de debò, això ho poso a l'acte? Sí, poso. I així està l'acte. Està l'acte notarial, pagament de suborn al president de la Diputació de Lleida. Molt bé. Doncs és aquesta empresa, eh? Bé, doncs sí, aquesta pregunta suposo que va per aquí, però no sabem, òbviament jo no estic fent cap suggeriment de cap tipus. Bé, preguntes? MJ Grues és l'empresa matriu, sí. MJ Grues, societat anònima, és una empresa d'Alguaire, que fa, per exemple, ha fet el Sim Camp aquí, acaba de fer o refer la caixa a la Rambla de Tarragona, què més? Òbviament carreteres a tope, aeroports, em sembla el mateix aeroport d'Alguaire, ha fet la pista. És una empresa del Doxe. Bueno, a veure, clar, és un producte amb molta demanda actualment. Doncs clar, és un producte que va a tot arreu. És a dir, podria anar a Marroc, a Aràbia Saudita, on sigui, a la Xina, on sigui. Doncs sortiria per aquesta banda cap a Colldejou, i ja seria amb la carretera que baixa des de Colldejou cap a Montroig, a l'N340, i ja després, mira, cada empresa pel seu compte, no? Però la probabilitat és que el material no queda al territori, encara menys ara, que no hi ha cap pressupost per obra civil. No? Bueno, si no volen fer més aves, jo què sé, un ave de Reio Sala Canonja, jo què sé, són capaços. No? Més preguntes? Comentaris? Tecla. Sí.
Sí, doncs havíem, fa no tant, fa que ara 3 mesos, no? Doncs molt rebombori als mitjans dient que el projecte ja s'havia parat. Clar, l'alcalde de l'Argentera havia anat a Mines, a Tarragona, veu l'expedient en Mines, a Tarragona, i després fa una roda de premsa, la primera roda de premsa que em sembla que mai ha fet, i encara menys sobre aquest assumpte, i després un comunicat al poble explicant que, bé, que l'expedient, que el permís de Mines s'havia caducat. A veure, doncs jo vaig anar, jo personalment vaig anar després a preguntar exactament amb el tècnic que explica que, òbviament, per qualsevol activitat com aquesta hi ha molts permisos. El permís ambiental ja està més que donat i està davant el jutge per això. El permís de Mines va per una altra banda i efectivament, com que l'empresa no tenia la carretera d'accés, doncs no havien renovat la seva sol·licitud davant Mines. Però tenen tota la, segons el mateix tècnic a Mines, tenen, ells, l'empresa, tenen tota la intenció de renovar la sol·licitud. És a dir, quan aquest permís de Mines s'expira, doncs simplement obre un altre i ja està. És a dir, com a projecte queda més que viu. I òbviament, a nivell ambiental, a nivell del Consell de Medi Ambient, bueno, és a dir, estem a judici per això. I la Generalitat i l'Ajuntament de l'Argentera, conjuntament, aquí està, podeu llegir quan vulgueu, estan defensant davant el jutge els seus permisos a aquesta pedrera. És a dir, està ben viu. És perquè, com dir-ho, que és un bé per tota la població, no? Que se senten tota la resta de coses. Llavors, què és el que us diuen que aportarà a la població d'allà? Vull dir, quines coses positives, si és que us han respost, perquè com has dit no us han respost a cap de... No han respost políticament, és a dir, l'alcalde de l'Argentera no ha respost en cap moment políticament a nosaltres. Han respost judicialment, clar, obligats. Doncs, i aquí, això són les seves respostes al nostre recurs, no? I doncs, òbviament, punt per punt de les nostres al·legacions van dient que no passa res, no? Doncs la justificació és que aquesta pedrera és conforme a la llei. No? Que clar, jurídicament pot ser així. Clar, una cosa és la realitat jurídica i una altra cosa és allò que fa a les persones, a la fauna, a la flora, a les possibilitats de les empreses, etcètera, etcètera. No? Clar, un concepte de fer això pel bé comú simplement no existeix. No? És a dir, una empresa fa aquesta activitat en concret per fer diner. I... Doncs si és legal, és legal, i punto. Perquè m'ensenyes que l'impacte s'hagi sortit positiu. Bé, per això, perquè clar, han consultat amb tots els departaments de la Generalitat, no? És a dir, per exemple, el Servei d'Incendis Forestals, que ells mateixos van dir que aquesta zona és d'alt risc d'incendi forestal, no? I van... el Servei d'Incendis Forestals aconsella contra això, però després canvia el parer de l'informe. Mira, coses que passen, no? Una de les raons per les quals hi ha tants problemes amb la carretera d'accés és precisament per això, com un conflicte, diguem-ne, entre els bombers i medi ambient. Això segons l'alcalde. Clar, no sabem, sempre passen coses, sempre dins l'administració hi ha moviments que tu des de fora, per molt que estàs ficat, per molt que estàs a sobre, no entens. No? És a dir, el canvi de parer en l'informe del Servei d'Incendis Forestals
No sé. Exacte, era negatiu i era molt contundent. L'informe inicial de 2009 és molt contundent. Alt risc d'incendis forestals, un munt de pegues. I ja després, ai no, ja està resolt. No? En fer aquesta carretera, en fer una carretera amb una amplada de 5 metres en total, etc etc. Doncs mira, ja està. No hi ha arguments. Segons l'alcalde de l'Argentera, ell no té opinió, és neutre. És a dir, la persona que ha signat tots els permisos i que defensa l'autorització ambiental davant la justícia, segons ell mateix, és neutre. Si això és neutralitat, bé. De l'Argentera. Això no sabem. Contestant la teva pregunta i a la teva, hi ha un problema positiu perquè no hi ha cap alcalde. Ara comencen a veure alcaldes per la nostra pressió que estan en contra d'aquest tipus d'estructures. El problema és que fins ara l'actitud d'aquest senyor de l'alcalde de l'Argentera ha sigut completament neutra. És com si vostè per sempre està en contra d'una cosa i no ho diu públicament. Aquest senyor no diu públicament el que pensa. Té un alcalde que està, ha sigut votat per un poble petit, a Vilanova, a Trinitat, ha de dir únicament el que pensa d'això. Si estàs en contra, ho dius claríssimament. El problema és que l'informe ha sigut positiu, i com ho respondre a la teva pregunta, és positiu perquè ningú s'ha ficat en contra. Només la sensació que vosaltres que estem en contra que tenen estructures. Bàsicament, si l'alcalde diu no, no es fa, ja està. Pues el que té l'autoritat per fer-lo. Però si la persona que té autoritat per fer-lo no ho fa, què farà aquest tipus d'empreses? Continuen subornant, continuen pagant i continuen obtenint permisos. I és com funciona, desgraciadament, la corrupció política en aquest país. I ja s'ha fet amb aquest tipus d'infraestructura. Ja està. Hem tingut suport tímid, des de altres ajuntaments, altres polítics de la zona, i hi ha hagut mocions, tant a Riudecanyes com a Vilanova, en contra. També posicionaments molt tímids, però bueno, posicionaments. Doncs bé. No? A fer batalles amb l'administració es pensa de bona fe que l'administració veia positivament el bé de tots i en la major part de procediments mediambientals el nostre enemic és l'administració. Sembla impossible, però és així i en una sèrie de casos un seguiment. Concretament en aquest aspecte és que són capaços de dir mentides com a punts i quedar-se tan amples. El que diu el Màquio, concretament hi ha un informe preliminar que diu ell de qualitat ambiental, de medi ambient, etc., dient de que l'impacte paisatgístic seria tremend, i que per tant, en principi, allò es desaconsellava. Curiosament, l'últim venen a dir no, no és problema perquè des del castell d'Espornalbou la pedrera no es veu. I diuen així, i un altre s'ho pot deixar llegir. Sí. O sigui, amb tota la barra, quan des del castell d'Espornalbou, des del claustre i des del munt de finestres de tota la banda sud, tens el forat allà davant. Doncs ho diuen perfectament. No es veurà. I a més diuen, tot plegat, si hi ha una mica d'impacte visual, ho resoldrem plantant uns arbrets. Que deuen ser els mateixos margallons aquests igual que es portaran allà. I amb això ja considera que el programa de salvaguarda visual està solucionat. O sigui, és penós, creu-t'ho, amb la teva joventut tu encara no t'ho creus, però l'administració és l'enemic. L'enemic abate, quasi sempre. Que el que ho vull preguntar precisament i és que això va ser la pedrera, perquè soc ambientòloga, i llavors m'estranya com un tècnic per si una un estudi d'impacte positiu, no? que la llei ha sortit positiva, vull dir, però clar, ja no és decisió seva,
però potser tot el que hi ha, els estudis d'impacte estan copiats normalment d'altres pedres, hi ha coses d'arreu. O sigui, m'imagino que ja ho sabeu, però agafant això, potser es pot anar un pas per davant per veure com que tirant la segona cosa positiva i abans d'aquí t'agradin ja saber que es pot respondre, no? No sé. I a la universitat també hi ha el màster de gestió i restauració de medi ambient, que ara no és un tot amb un altre, i no sé si des d'allí potser ja us podria ajudar uns als altres. Jo sé el màster que vaig fer i bueno, de fet hi ha un departament que està dedicat a aquests temes. Ah, no? Primer de tot, no volem que es faci la destrossa, no? Respecte a tu, que estava allà al màster aquest, no sé si és el mateix que es faria, el mateix màster que fos tu, si és el mateix que es feia fa 5 anys a primer. Sí. Perquè aquesta gent són els que ens van obrir els ulls a Defenterra per saber per on atacar aquesta obra. Perquè la fixació estava amb la madera i com que a Vidal-Ferran això és un terreny que no s'ha protegit, que a l'entrada sembla ser que és cert que aquest material a sota hi és, tens molt poques eines per retallar contra això. I ells van ser els que ens van fer veure que on hi havia el gran problema era treure aquesta pedra d'aquesta pedra, no? I fer aquest camí, que és el conflictiu que surt de Marconi i Jou, que suposa doncs, haver d'enxamplar, haver d'aixafar tota una sèrie de muntanyes, doncs tot això és el que ells, precisament la gent de la universitat, es va acabar col·laborant molt estretament amb Defenterra per fer-nos veure que veritablement la lluita la portàvem equivocada. No? Però, tot i així, jo estic amb el que dius, que sembla impossible que ens haguem de desconfiar de la gent que ens hauria de venir. No? Jo crec que no podríem marxar d'aquí sense dir la manipulació informativa que s'ha fet d'això, perquè potser molta gent ha vingut a saber, després de tot el que s'ha dit, que està aturat, si veritablement està el Mato ja va dir, no està aturada una cosa que té una licència ambiental fins al 2018 activa, i que està l'administració, tant per la Generalitat com per l'Ajuntament del municipi, declarant en contra del que ha proposat el contenciós representant de Defenterra. Per tant, si això algú entén que està parat, doncs, no sé, que ho acabi d'explicar. Però, a més, jo crec que s'ha d'estudiar molt la seqüència, perquè la gent no ho som brucs, no? Ens hi creuen, però no ho som tant. Quan l'alcalde de l'Argentera va fer una roda de premsa que van anar tots els mitjans a Vidos i Coraver, que no ho sé dir també en català, va coincidir amb una aprovació a l'Ajuntament de Riu de Canyes d'una moció en la qual presentada, no? Per gent d'aquí de Coraver, en la qual es va posicionar en contra d'aquesta pedrera. Posicionar només vol dir no ens agrada. El nivell d'implicació, a veure, també. Però bé, ja és un pas, no? Després d'aquesta moguda, va ser quan va sortir la informació que casualment se'n van enterar que hi havia una licència. Hi havia de dies, per enterar-se'n que hi havia una licència caducada. Doncs ves que se'n van enterar aquella setmana. Doncs a veure, la gent, els ulls els tenim a puesto. Seguidament es va fer un acte. Acabant nosaltres també vam proposar la roda de premsa. Quants mitjans van venir? Dos, no? I quins anys van fer la televisió? Jo la vaig seguir tota, ho vaig estar mirant. Un any va sortir estudiant, és que això s'ha de promocionar turísticament. Sí. Tu no vas anar a dir això ja, només. Clar. Vas anar a dir tot això que estem dient aquí ara. Doncs no, feu-vos una idea de què hi ha darrere de tot això. Quan es va fer un acte molt massiu a Vilanova, automàticament va sortir la notícia de que es protegia el territori al voltant del castell d'Escornalbou. Però allò ja feia un any que havia sortit. Defenterra ja havia presentat al·legacions en això. I ells ho van fer sortir fins a l'avantguàrdia. Allò no era una notícia. Allò era la manipulació d'una informació que es havia donat feia temps
que estava recorreguda i que ni ens han contestat, i resulta que surt a la vanguardia. O sigui, que és que no és que surti allò el alcalde, et surt, bueno, doncs aquí darrere hi ha un interès capaç de manipular-se el BOE, perdoneu, capaç de manipular-se el DOC, perquè va tornar a sortir publicat altra vegada aquesta protecció, quan ja feia més de 10 mesos que el mateix DOC havia fet la mateixa publicació. A veure, què hi ha aquí darrere? Sí, que ara podem pensar que l'administració ens està protegint, no, l'administració és la que està dos passes per davant, que no estigui anem nosaltres, és impossible. I encara és més innoble l'actitud del copropietari del castell d'Escornalbou, que és el Departament de Cultura. Què diu el Departament de Cultura? Hem demanat explicacions al Departament de Cultura. I tenien, més que voluntats, un punt feble, perquè tots els monuments catalogats de protecció històrica han de tenir un espai de protecció. I aquest no el tenia. Clar, això podia ser un punt jurídicament feble, perquè no l'havien fet encara. Curiosament, el 2015 surt a la determinació en els plans de quin consideraven que era l'espai de protecció del castell d'Escornalbou. 100 metres. No arriba ni a la... Natus el vam alegar, vam dir que allò era insuficient. Si tu vols protegir l'entorn, tu has de valorar, no?, tota la visual des de tots els camps. 100 metres, no es van fer ni cas, al final ho han aprovat definitivament, que són 100 metres. És a dir, tot casualitats. O sigui, el patronat de cultura, una vergonya. Una pregunta. El Departament de Cultura no és el mateix de fa 12 anys, ha canviat. Hi ha un altre director general, hi ha un altre director general. Per tant, es pot demanar que el Departament de Cultura faci un informe realista respecte a l'entorn. Jo em estava mirant abans aquest document que deia tu, que devia ser l'empresa, que deia que l'impacte és nul. Això és una mentida evident. A més a més deia, no, diu, només sabeu des d'una part del castell. Primer, que no és un castell, que és un monestir, per això. Evidentment, també hi ha una protecció, diguem-ne, des del punt de vista de monument. Monument ho és, també. Però també hi ha, i hauria d'haver també, una protecció arqueològica. Perquè no només hi ha les restes del monestir medieval, sinó que hi ha coves prehistòriques al mateix, muntanya de Cornalbou, hi ha. I les voladures poden afectar aquestes estructures. I a més, jo també faria una recerca al territori al voltant d'aquesta pedrera, que no hi ha cap jaciment de prehistòric, per exemple. Per llavors sí que la protecció és màxima. Sí. I no sé si tinc mai en compte vosaltres aquest tipus de protecció. Sí. L'últim, l'únic estudi mínimament en condicions era fet per Salvador Vilaseca, precisament, l'any 56. Hi ha dos estudis, un per la carretera, l'altre arqueològic, estudis arqueològics, un per la carretera, l'altre per la pedrera en si, que bàsicament posen, vam anar un dia de novembre, hi ha molt matoll, no veiem res, cap a casa, 1.000 euros. Però sí, és que són així els estudis. No, com que hi ha molt matoll, no es veu res. Això és un estudi, Això és l'estudi arqueològic. Te busco els noms de les empreses. Sí. Hi ha moltes empreses d'arqueologia, hi ha molts arqueòlegs. Això és com un advocat o però, això. A veure, és jo dir... no crec que un arqueòleg, mínimament conscient, jo ho soc, arqueòleg, pugui dir que hi ha molts matolls i molta herba. A veure, quina empresa té? Qui contracta el servei? Doncs, en el cas de la pedrera, contracta l'empresa de la pedrera. Evidentment, si tu a l'empresa busques un que diu que has de dir que no com sigui, això sí, però tu a veure, el que pots fer és buscar una altra i dir, a veure, fem un estudi correcte. Evidentment que hi ha, que no s'ha fet això. Dius que no van anar i que estava ple d'herba, això sí. Però dir que el dia que hauríeu d'intentar amb el nou Departament de Cultura que hi ha ara, i el nou director general, que és més
favorable, diguem-ne, al segons què, que no pas a l'anterior, sí. Intentar-ho. A veure, evidentment el que és absurd és dir això que ha dit aquesta senyora, de que la pena de protecció són 100 metres. És absurd. Sí, sí, sí. Bé, respon una mica la pregunta que ha fet. Què diu el senyor Eduard Toda? Eduard Toda, quan va adquirir les restes de l'antic monestir, el 1907, va començar a fer-se una casa per ell. Això va convertir una mena de castell, però se'l diu castell que no és. Ell es va oposar sempre a que hi hagués cap mena d'explotació de les mines que hi ha al voltant de l'Octavà. Hi ha diferents cartes, als anys 1910, 14 i tal, sobretot en la Guerra Mundial, va estar en contra de l'explotació de mines que hi ha aquests. Per tant, ell és totalment en contra de qualsevol mena d'actuació, evidentment, no hi ha només d'una mina concreta, que és una extracció de barita o que sigui, sinó ja fer una pedrera amb un impacte visual tan potent com aquest. Això és absurd, s'hagués posat les mans al cap. A més, em fa vergonya a mi que l'Ajuntament d'Argentera, que té declarat com a fill adoptiu l'Eduard Toda, i quan un moment en una plaça li faci aquesta cosa. Ho hagi fet els de Rodecanyes, que ell era contrari als de Rodecanyes, saps que veu que s'ha no. Ell quan feia les cartes d'aquí posava a l'Argentera, i és que no era Rodecanyes, posava a l'Argentera. Però vull dir que faria vergonya a mi com si fos l'Argentera de fer això, aquesta cosa, això és fa bé. Concedit. Més comentaris o... És que estem enganyats. Llegeixes el diari, hòstia, ja està, per fi, tu, ja no hi ha permís, s'ha acabat. Jo pel carrer aquesta setmana anant dient, veniu que ja han xerrat, però què vas a fer, si ja està acabat? I un senyor que conec, que estava aquí al marxat, que hi passa els estius, jo si vaig rebre una carta a l'alcalde per sota la porta dient què està això, sí. A què anem a fer? Dic, no, home, no està, on està segur? Com és? Dic, jo diria que no, perquè si no ja no hi aniríem, però vull dir que això passa, inclús per gent que està a l'Argentera. Sí. Que han aconseguit enganyar a la majoria de la gent, es pensem que això està aturat, o ens pensàvem que estava aturat. Potser hauríem de fer una campanya, o no sé, a vegades per internet, enviant missatges dient això no està aturat, no vedeu, perquè és que han venut la moto, i l'han venut bé. Van cridar, l'ambientòleg nostre va anar a declarar fa dues setmanes. Li van cridar a declarar fa dues setmanes, és a dir, més viva impossible, aquesta cosa. Tant de vostres aturat, però vull dir que el no ser real, han venut la moto la gent i es pensem que està aturat. Clar, és això, no? És una tàctica. Clar, no? És aconseguir el titular i ja està. I hi ha molta gent que, malauradament, encara creu en els titulars. Cosa que no s'ha de fer mai en la vida, no? Cap titular de cap... Sento els mitjans, però mai! Sempre has d'anar a les fonts, sempre, no? Això és bàsic, no? Bé, doncs, jo crec que hem lograt posar el tema damunt la taula. Hem vist que això del paisatge no és un tema bucòlic, un tema sentimental, sinó que com tot, com la corrupció, com el medi ambient, tot està sotmès a les lleis i a les contradiccions del capitalisme, que és el sistema que impera, i per tant, doncs és una evidència més, amb un tema proper, un tema que ho posa en evidència. I després dir que doncs, moltes gràcies a Defenterra, primer per defensar un patrimoni paisatgístic i monumental, patrimonial important, i per haver acudit a la nostra entitat a explicar-ho. Dir que demà tenim en Jordi Calvo, que és un especialista en venda d'armes, en detectar el sistema de banca, la coalició de banca, fabricació d'armes i venda d'armes, i demà donarà una conferència per posar en evidència doncs, que en aquest país doncs, tenim un paper molt rellevant en el tema, tant, sobretot amb aquest tema que estem vivint, doncs, que som un dels exportadors d'armes doncs, més importants, i quan veníem refugiats que els llancem a l'aigua, doncs a més hem creat les armes perquè aquesta gent es vegin obligats a marxar al seu país. Jo crec que Jordi Calvo és una persona molt amb autoritat, és intel·lectualment amb autoritat, i us convido doncs, que feu també l'esforç
d'assistir. Moltes gràcies per l'assistència i moltes gràcies a Fanterra.